Bé, doncs Sandra, si tenim uns quants ànecs, t'agradaria conèixer de quina espècie són? M'encantaria. Anem a veure si podem diferenciar-los. L'ànec típic de les marxals valencianes, el més comú, el més nombrós, és el coi verd. S'anomena coi verd perquè els mascles tan sols, tenen un cap i un coll d'un color verd metàl·lic quan incideix la llum. Allà trobem un mascle i una femella ja portotxens de domèstics perquè el pit el tenia que tindre d'una coloració totalment roja, ocre, i veiem que té taques blanques molt evidents que denoten que porta gens d'ànec domèstic. Això vol dir que els seus pares segurament tenen, algun dels pares ha sigut un coi verd, però s'han hibridat en ànecs domèstics que algunes persones, pensant-se que fan bé, alliberen en aquest entorn, cosa que no es hauria de fer perquè el que estan fent és que al hibridar-se passen gens dels domèstics als salvatges. I així te sorprendrà veure aquests dos ànecs de gran tamany. Bé, això no són ànecs, són oques, gansos. Veiem el de coloració blanca, que és el típic domèstic, i l'altre, que també pot ser d'aquesta coloració domèstic, però és més semblant al ganso o l'oca salvatge, que ja en les marxals valencianes és més rara. Alguna plega en hivern a l'Albufera, però ja és molt més rar que els ànecs. Estem rodejats d'algunes espècies, però tenim alguna més que ara mateix no ens acompanyen? Sí, estem en un període de cria, vol dir que moltes d'elles estan ara incubant en el seu niu i per això se'n veuen menor quantitat. Però en este ullal, pràcticament en qualsevol moment que vinguem, podrem veure una espècie d'ànecs que tenen un color totalment negre en la part de dalt del pic blanc, i això és la fotja. No té res que veure amb els ànecs, però bueno, té l'apariència d'un ànec. També apleguen les gavines reials, la gavina de potes grogues, que és l'única que he vist jo que pot alimentar-se de la tortuga d'aigua de Florida, una espècie exòtica invasora molt abundant en aquestes marxals. L'únic depredador, o dels pocs depredadors que té, és la gavina real, que també n'hi ha sempre alguna parelleta així en l'ullal. Poden capturar tortugues menudes i alimentar-se d'elles. Quan són grans ja és impossible perquè la closca és massa forta. Anem a veure si trobem algun exemple? Sí. Mira, ahí es veu una tortuga.